Molt bones, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i sóc instructor de Pilates i avui us faig aquest vídeo perquè us vull proposar en aquesta cinquena sessió doncs, tres exercicis més del mètode Pilates, tres exercicis que avui treballarem la cadena posterior i el tren inferior, ja que a l'última sessió ens vam dedicar més a treballar la zona abdominal, doncs avui fem una mica el canvi. A aquestes últimes sessions hem fet molt de treball de cúbit supí i de cúbit lateral. I avui us proposo una nova variant que serà de cúbit pront, que, bueno, així la coneixem també, que es poden fer exercicis de cúbit pront que van molt bé per l'esquena. Llavors, com sempre, no us demano res fora de sèrie, cap element que tingueu que necessiteu per fer pilates, simplement la màrfaga, moltes ganes de fer, i avui són tres exercicis que no hi ha variants perquè són aptes per tothom. Sobretot el que jo insisteixo és en els moviments, saber una mica els moviments quan fem el moviment cap a dins, cap a fora, si va acompanyat d'expiració i inspiració. I és això doncs, el que ens centrem una mica més, en aquesta coordinació, moviment, inspiració, expiració, i a que, doncs, bueno, a que us vagi bé fer aquests exercicis a casa. Llavors, comencem de cuit prom. De cuit prom, què vol dir? Cuit prom és boca terrosa, és a dir, cap al terra. Primer exercici, one leg kick, és a dir, patada d'una cama. Què farem? Ens estirarem de cuit prom, però deixarem els avantbraços que toquin la màrfaga fent una flexió de colze, és a dir, que tinguem la zona pectoral elevada a l'altura aquí de les espatlles, mirada en diagonal, i què farem? Començarem amb la cama portant taló cap al gluti i fent un rebot, és a dir, dos cops. Un, dos, baixem. Un, dos, baixem. Un, dos, baixem. Un, dos, baixem. Què impliquem aquí? Doncs els músculs erectors de columna i gluti mig, gluti superior, semitendinós, bíceps femoral, una miqueta, doncs, bueno, el tren inferior. Llavors, important, què farem? Quan pugem, expirarem, baixem, inspirem. Baixem, inspirem. Baixem, inspirem. Expiració, baixem, inspirem. Ja veieu, barbeta cap endavant mirant diagonal, elevant pectorals i fent aquesta torsió de columna. Pam, pam, endarrere, dues patades, baixem. Pam, pam, baixem. Com veieu, és un exercici que no sé si és molt dinàmic. Les cames sí que treballen dinàmicament, fent aquesta expiració i inspiració, fent la flexió-extensió, però el cardio aquí no és que el posem molt a prova. Llavors, un exercici apte per tothom, que aquest seria el primer. Què faríem? Doncs us proposo dues sèries de 10 a 14 repeticions cada una. És a dir, si fem 10 repeticions seran 5 rebots en cada cama, si en fem 14 seran 7. Vale? Anem al segon exercici, que és un pas previ en el tercer. El tercer sí que és apte per tothom també, però és un pèl més elevat la dificultat, vale? Perquè farem una bona torsió de tronc, però aquest és un pas previ que ens ajuda una mica en la coordinació. Continuem, de cuit prom. Aquí no posem avantbraços, sinó que el que posem és el cap al terra, la galta, mans entrellaçades darrere de la part dorsal, apretant aquí columna, i pugem cames. Aquí treballarem la coordinació pel que ens vindrà després. Què farem? Poc a poquet, a mesura que van baixant els peus cap al terra, les mans entrellaçades, com si fos una cremallera, segueixen. També baixen, poc a poquet, poc a poquet, poc a poquet, fins quan toquen els peus al terra, que és quan també les mans, que més o menys quedaran a la zona del sacre, paren. I ara fem a l'inversa. Quan pugen peus, les mans, pressionant vèrtebra a vèrtebra, entrellaçades, van pujant, van pujant, van pujant, fins on paren els peus, que les mans es creen a la part dorsal. Tornem, poc a poquet. Nosaltres aquí anem tocant vèrtebra a vèrtebra, les mans entrellaçades, i les cames van baixant, i al revés, pujant poc a poquet. Què farem? Quan baixem, que fem extensió de genolls, inspirarem, és a dir, ara comencem a baixar i inspirem, una inspiració llarga i profunda. I al revés, quan pugem cames, pugem braços entrellaçats, una forta expiració, profunda. I tornem-hi.
fins a arribar a dalt. Braços entrellaçats a la part dorsal, cames, cas i tocant l'ostri. Si us hi fixeu, aquest és un exercici que usa una mica de coordinació per la inspiració o expiració, sinó que a mesura que les dues mans entrellaçades van baixant, van pressionant vèrtebra a vèrtebra, van baixant dorsals, lumbars, fins a arribar al sacre, doncs també què estem fent a la vegada? Doncs anem estirant tots aquests músculs erectors d'esquena. Què farem ara en el double leg kick, que és la doble patada? Ara sí que pugeu una mica més al gradient, però segurament també el podreu fer molt bé tots i totes des de casa. Mireu, ara ens estirarem. Farem exactament el mateix que aquest segon exercici. Galta al terra, mans entrellaçades a la part dorsal, i en el single hem fet dos rebots, en el doble són tres. És a dir, farem un, dos, tres, baixem a poc a poc. Un, dos, tres, baixem cap a poc. Però com ho farem, això? Farem una, dues, tres, fem una forta expiració, baixarem també expirant aquí, i quan inspirem, les mans entrellaçades van cap endarrere i pugem. Barbeta cap amunt, zona pectoral no toca la màrfaga, una inspiració profunda i quan acaba la inspiració baixem. Tornem a pujar mans a la part dorsal i tornem amb expiració. Continuem expirant, baixem i inspirem. Canviem el cap a l'altre costat. Tornem les mans entrellaçades a la part dorsal. Una inspiració llarga aquí, llarguem. Tornem a canviar el cap, baixant a poc a poc. Les mans a la part dorsal i... Continuem expirant fins a baix. I allarguem. Si us hi fixeu, és un pèl més dinàmic. I què farem? És això. Tres patades cap endarrere, expirant profundament, amb aquests rebots. Tornem, continuem expirant. I ara que pugem els braços, que els peus ja estan al terra, aixequem. Fem aquesta torsió de columna, pels músculs erectors aquí. Pectorals que no toquin màrfaga, barbeta recta, i estirem aquí mentre ens duri la inspiració. Acabem inspiració, baixem moviment, i tornem. Tant el pas previ, que ha sigut el segon exercici com aquest, us recomano aquí també dues sèries, aquí sí, 10 repeticions, i entre sèrie i sèrie fent aquest minutet, minut i mig, per si voleu veure una mica, tornar a inspiració o expiració, però són exercicis que és això, són dinàmics, de tren inferior cap a baix, però el cardio aquí no elevem molt aquestes pulsacions. Apte per a tothom, llavors jo el que us recomano, proveu a casa, poc a poquet, i a més aneu intercanviant aquests exercicis que hem anat fent aquest dia, i ara sortint una sessió una mica més llarga i més rica en diferents exercicis. Com sempre, avui hem fet els tres de cuit pront, com ens aixequem? Mans, quàdriceps, abdominals, poc a poquet, tornar a la calma, inspiració, expiració, i bueno, espero que us hagi agradat aquests vídeos, ens veiem en el següent vídeo. Salutacions!